L'Escola Mare de Déu de Núria és una escola petita que ofereix una educació individualitzada des de I3 fins a segon de batxillerat. És una escola plurilingüe i laica que dona una atenció personalitzada per atendre a tots els seus alumnes a funció dels seus interessos. Els alumnes gaudeixen del seu aprenentatge d'una forma lúdica i vivencial, en un ambient càlid i acollidor. L'escola disposa d'espais preparats i habilitats en funció de les activitats que es tenen que portar a terme. A l'Escola Mare de Déu de Núria, els nois i noies aprenen jugant i divertint-se. Un aprenentatge proper és un aprenentatge fàcil de consolidar. La classe és un laboratori d'aprenentatges. Aquí els alumnes consoliden amb l'experimentació de tot el que han après. Una escola petita, un gran somriure! L'Escola Mare de Déu de Núria, un projecte!